És important que la cultura en aquests moments de canvi, en aquests moments de crisi també ideològica, doncs aporti el seu gra de sorra per tal d'apuntar-nos idees, per tal de provocar-nos debats, per provocar-nos reflexions, i la reflexió que avui ens vol provocar aquesta exposició també és força important a l'entorn de l'educació. La sensibilització és una de les nostres estratègies per avançar en aquesta consciència més global que nosaltres som partidaris de generar a nivell local i que després es transforma en vies de col·laboració bé amb altres ciutats a través d'alguns programes i per tant de ciutat a ciutat o bé de petit col·lectiu a petit col·lectiu en forma de treball d'una ONG local amb una altra ONG local com a contracte. Detrás de las instituciones, si algo hemos aprendido es que están las personas, que son las que han dado realmente soporte a este proyecto que hoy se presenta acá en el Museo Marítimo de Barcelona.